Bé, bon dia. En primer lloc, permeteu-me que digui gràcies al president del Col·legi de Metges, a la Junta del Col·legi, en primer lloc per invitar-me a moderar aquesta taula i, per tant, moltíssimes gràcies. També agrair a totes les persones que fan possible que el Col·legi de Metges de Barcelona pugui desenvolupar aquests actes institucionals que fan amb una gran professionalitat i a ells realment moltíssimes gràcies. Agrair als membres que formen aquesta taula, que després els presentaré, i permeteu-me que no estigui d'acord amb una cosa que ha dit en Ramon Pujol. Diu, l'Enric Subirats diu, evoluciona. I em l'he mirat. Dic, home, evoluciona des d'un punt de vista professional, des d'un punt de vista social, familiar, però evolució física no, eh? Perquè l'envelliment li ha passat per l'aire. I per tant, l'Enric està igual que sempre, de quan vam començar a venir aquí, evidentment estàs exactament igual, el que passa que tens moltíssima més riquesa, si era possible, des d'un punt de vista humà, i això fa que siguis una persona extraordinària i estimada a tot aquest entorn. Per tant, Enric, gràcies perquè eres el motor d'aquesta activitat, continua sent-ho i fas molt bé aquí dalt a l'Espanya. Felicitats. Bé, a vegades els problemes de salut, els que solucionen problemes de salut que tenen els malalts, o bé aquells que intenten evitar que tinguin problemes de salut els nostres ciutadans, les persones objecte, són un conjunt de gent que intervenen. El més important és la persona que demana l'ajut, que és el ciutadà, que a vegades malalt, a vegades no. Aquest és el centre i eix de la nostra atenció. I després ve la interrelació amb els professionals, que es converteix en aquell acte metge malalt, acte metge malalt amb unes característiques molt ben determinades, i que al final donem una solució al problema evitant-te'l o resolvent-te'l per un costat. Això seria simple. Si això fos així, si la medicina no evolucionés, sempre fos igual, els coneixements fossin finits, els tinguéssim tots dintre, no hi hauria problema. Seria una relació de tu a tu, cap problema, cap més agent intervindria i probablement problemes no n'hi haurien gaires. Però això no és possible. Primer, l'avenç científic important que es va produir constantment, l'avenç en el coneixement, fa que ja no treballem sols, treballem amb equips multidisciplinars i, a més, per resoldre problemes es necessita tecnologies, noves molècules per donar solucions que augmentin la qualitat de vida dintre els nostres malalts que tenim a davant. I tot això vol dir que altres agents s'han d'implicar en aquest procés de relació metge-malalt. I això, aquí es dona un context en què és un servei públic de salut. En definitiva, vol dir que aquesta relació metge-malalt té lloc en una institució i dintre un conjunt, que és aquest que anomenem sistema públic de salut, que tant estimem i que volem preservar de totes totes. Doncs bé, amb aquesta interrelació entre el metge i el malalt, dintre aquesta institució gestionada per uns gestors, per un costat, i després amb uns pressupostos que ens venen donats pel polític que hi ha en el moment determinat i, evidentment, elegit pel ciutadà, doncs aquests professionals, metges i els ciutadans, dintre i en altres factors que influeixen. Uns factors que han anat apareixent contínuament. Per un costat, la gent que fa recerca. Per un costat, gent que fa recerca i que posa noves molècules, noves tecnologies a l'abast dels professionals. Però per entrar dintre aquest sistema públic de salut, cal que aquestes molècules o aquestes tecnologies siguin avaluades per algú, perquè si no tot passaria dintre la cartera de serveis públics. Algú ha d'avaluar-ho i algú ha de dir que això que tenim a davant és més eficaç que el que teníem abans i a més és d'un cost eficàcia molt i molt bo. Per tant, hi ha d'haver una agència, hi ha d'haver algú encarregat de dir, escolti'm, això va dintre el sistema públic de salut. Bé, ja tenim dos agents més, la gent que investiga, segon l'agència que avalua per un costat i després, evidentment, el que fa la llicència de la molècula o de la tecnologia, la indústria, evidentment també hi participa, perquè la indústria és la que posa la molècula a l'abast del mercat i la indústria demana, escolti'm, volem estar en el servei públic de salut, vostès m'ho han de permetre per un costat, hem de pactar un preu per un altre costat i després cal que, com que hi ha competència de molècules a vegades, cal que els professionals en aquesta relació metge-malalt acceptin aquesta molècula com a bona
i la posin a l'abast. Evidentment, la indústria que fa una molècula necessita, evidentment, fer màrqueting per introduir aquesta molècula. I en aquesta relació entre la indústria, professionals, agències, entren conflictes d'interessos. Evidentment, i aquí, en aquest conflicte d'interessos entre indústria per un costat, agències d'avaluació, professionals per un altre, entra un altre element, que és que els nostres ciutadans s'agrupen atenent a patologies que els afecta a ells concretament o en el seu entorn familiar. I apareixen federacions i associacions de familiars. Una altra força que intervé en aquesta relació metge-malalt. I evidentment això és el que tenim en aquest moment. I això és el que parlarem aquí en aquesta taula rodona. I per això permeteu-me que en primer lloc presente al doctor José Zamarriego. José Zamarriego es un hombre que está, es hace muchos años que nos conocemos, y es una persona que es profesor de universidad, es un importante economista por un lado, y es una persona que tiene familiares médicos. Su padre fue presidente del Colegio de Médicos de Madrid durante muchos años, un profesional que ha ejercido hasta hace muy poco, pocos meses, ejercía como ginecólogo y obstetra en Madrid, y él fue contratado por Pharma Industria para tocar un tema delicado, para intentar que la relación entre las industrias farmacéuticas fuera correcta, por un lado, y procurar que la relación de la industria con los profesionales, con las sociedades científicas, también tuvieran unas reglas de juego que pudieran ser expuestas encima de una mesa, visualizarse sin ningún problema y hacer transparente algo que era motivo de conflicto importante. Pues bien, esto que parece simple no lo es. Esto dio lugar a formarse una unidad de supervisión deontológica dentro de Pharma Industria, y allí hay una comisión deontológica para que cuando existe el problema entre industrias o bien entre industria, profesionales, sociedades, pues realmente se tomen unas normas, igual que ocurre en los colegios de médicos, exactamente igual, unas normas deontológicas que se procura que haya cumplimiento, y cuando no hay, hay sanciones. Sanciones que son públicas, que todo el mundo puede ver en las páginas web de la unidad de supervisión. Y este, el director de esta unidad, es José Zamarriego, que agradezco muchísimo que esté aquí. Y evidentemente ha sido un placer tenerte aquí, y muchísimas, muchísimas gracias. Después del Colegio de Metges de Barcelona, como todos los colegios, motivo de ser el colegio es tener sobretot comissions deontològiques, on hi ha també problemes de mala praxis entre els col·legiats, evidentment, es puguin posar sobre la taula amb gent experta. I els col·legis tenim les comissions deontològiques, i nosaltres tenim la gran sort que hi ha una gran comissió deontològica que durant tots els anys del Col·legi de Metges sempre ha estat una comissió avançada, una comissió oberta, amb un pensament lliure i obert, sense masses pressions de ningú. I que ha fet moltes coses positives al llarg de la història del Col·legi de Metges de Barcelona. I el codi ètic del Col·legi de Metges de Barcelona ha estat capdavanter dins dels codis ètics de tot Espanya, i diria a nivell internacional. Avui presideix la Comissió Deontològica el professor Josep Tarés, el coneixeu tots, és catedràtic de Medicina de la Universitat de Barcelona. Per un costat, era un gran hepatòleg i gestòleg de primer nivell, va dirigir l'Hospital Clínic, tots sabem com el seu grup, liderat pel doctor Roés, va fer de l'Hospital Clínic un dels hospitals capdavanters a nivell europeu, i avui presideix aquesta comissió deontològica. T'obrim moltíssim paper, a vegades no fàcil tampoc, sobretot quan una ha de prendre decisions que van contra companys, i a vegades per la mala praxis, a vegades té un llindar una mica fi i costa a vegades de saber on està una cosa i l'altra. Catalunya fa poc temps es va crear l'Agència de Qualitat d'Avaluació Sanitària, una agència imprescindible, volia ser el NICE anglès. Poder no s'ha aconseguit del tot. Alguns vam dir que quan l'Agència de Qualitat es creés fos independent, que no fos dependent del Departament de Salut, que fos una agència que depengués directament del Parlament, perquè no tingués cap problema ni cap pressió. Per això als polítics els costa molt deixar això en mans estrictament lliures. I per això el polític sempre ha volgut controlar. I això ens va ser impossible quan vam redactar el que depengués exclusivament del Parlament i no depengués del Departament de Salut, i que depengués dels polítics elegits pels ciutadans.
no s'ha aconseguit, però déu-n'hi-do la tasca que s'ha fet. I el seu director, el tenim avui aquí, que és en Josep Argimon, una persona que és doctor en medicina, el coneixeu molt bé, va fer un màster a Oxford sobre l'evidència, i evidentment és una persona competent, metge també de família, persona que ha fet una trajectòria professional molt i molt brillant. Avui és el director de l'agència, penso que ha fet una tasca molt important. I no ho puc donar fe perquè he treballat cotze a cotze durant aquests últims anys amb ell, i evidentment jo el felicito per tot el que ha fet i li agraeixo que també estigui aquí. Després tenim dues persones en el cap de la recerca. Dues persones. Per un costat tenim el doctor Carlos Brotons, que és doctor en medicina, és metge de família, és màster en salut pública per la Universitat de Texas i dirigeix l'unitat de recerca de l'EAP de la Cerdanya, que està vinculat a l'unitat de recerca de l'Hospital de Sant Pau. El coneixem tots pels treballs. És una persona que en el camp de l'epidemiologia, de la metodologia científica i en el camp de l'atenció primària ha publicat molt i molt bé. I per tant, li agraïm i ens donarà la seva visió també al respecte. I per últim, tenim el doctor professor Barbantona Clotet. Ell és un metge que és internista i infectòleg per un costat. És una persona que ha treballat molts i molts anys a l'Hospital de Germans Trias i Pujol. Ha estat una persona que va crear, quan va sortir una malaltia, quan va ser emergent, quan va ser la sida, i va ser dels primers que va posar al front, va començar a veure els primers malalts, allà va començar a patir seriosament la problemàtica de la gent que tenia la sida, i va ser el cap de l'unitat d'HIV de Germans Trias i Pujol. Allà va crear la Fundació per la Lluita contra la Sida, que n'és el president per un costat, i més tard va ser capaç d'obtenir importants recursos a través de mecenatge. Això també s'ha de ser vividors, ell ho és. Sempre té iniciatives noves per crear fonts de mecenatge per la investigació. Continuem, fa pocs dies ens en presentava una a nivell dels telèfons a tot el món, presentat realment per gent important per un costat, i ell és el director de l'IRSI Caixa, i que evidentment ha fet una investigació extraordinària. No? És professor de la Universitat de Barcelona, per un costat, i té una càtedra a la Universitat de Vic, una càtedra que s'ha de felicitar a la Universitat de Vic sobre el SIDA i les malalties relacionades, i evidentment penso que és un focus de recerca, de donar coneixement, i en el futur pot ser realment, si és que hi ha facultat de medicina a Vic, que sembla que té el permís a nivell del Consell de Rectors, i que probablement el 2016-2017 pugui veure la llum la nova facultat, amb la controvèrsia que això pugui significar, si necessari o no, però en tot cas està molt ben estudiada, doncs jo el felicito, i ell és una persona que evidentment té molta empenta, i quan està darrere penso que això anirà endavant, n'estic plenament convençut. Moltíssimes gràcies per estar aquí. I sense més, dono la paraula, a José Zamarriego. Tiene entre 12 y 15 minutos y después diálogo tranquilo.